Hola nens i nenes, avui us he portat un llibre en català perquè el pugueu aprendre. Avui he decidit portar El guardià dels somriures, fet per Joan de Déu Prats i les il·lustracions per Francesc Rovira. A la sabana es va convocar un concurs de somriures entre tots els animals, a veure qui tenia el somriure més bonic. La hiena va pensar que guanyaria, perquè és l'animal que riu més de tot l'Àfrica, però s'equivocava perquè, en lloc de somriure, es trencava de riure, sobretot quan el goril del jurat va relliscar una pela de plàtan i va quedar estès a terra. La zebra, per la seva banda, va decidir no participar-hi. «Ja només vaig a concursos de pijames», va declarar. El lleó, que a més de cabellut era una mica cregut, va obrir la seva gola, però en comptes d'un somriure li va sortir un ruixit. I, a més, tenia l'alè tan fort que mig jurat va caure d'esquena a terra. El mateix alè tenien el guepard i el lleopard, de manera que tampoc van guanyar. El porc semblar, que caminava tan eixerit, va creure que tenia el premi a la butxaca i va mostrar els seus ullals enormes. Però, com que no parava de furgar la terra per trobar rels, va fer un somriure ple de fang. En acabar, s'hi van presentar el ñu, la girafa i el bunyal. Però aquests tres herbívors estaven remugant, i el cert és que un somriure amb la boca plena no els va donar gaires punts. Tot seguit li va tocar el torn a la serp. Va fer un xiu-xiueig, es va aixecar i va obrir la boca, però li va sortir un somriure enverinat. Era migdia i els animals de la sabana van fer un descans. Van aprofitar per protegir-se del sol sota un baobab. Alguns es va fer la migdiada i altres van aprofitar per hidratar-se. Al cap d'una estona es va engegar de nou el concurs. Li tocava el torn de l'elefant. Es va presentar ben majestuós lluint els seus enormes ullals de vori. Però, és clar, amb la trompa tapant-li la boca, el somriure li va quedar deslluït. A més, tenia les dents gastades de tant mastegar herba. Van anar passant diferents animals davant el jurat i van fer el seu millor somriure. Però el tribunal no es decidia premiar-ne cap. Van desfilar-li antípols, gassetes i ocapis. També s'hi va presentar el rinoceront, que, com que és una mica miop, va acabar somrient amb la cacatua que hi havia sobre un termiter. D'altra banda, quan l'hipopòtam va obrir la seva bocossa, molts animals del públic van marxar corrents espantats. Quin devia ser el millor somriure de la sabana? Finalment, quan el jurat estava a punt de declarar el premi de cert, malgrat que un ximpanzé protestava perquè deia que el seu somriure no era graciós, sinó elegant, es va presentar Chanu Chanu, un cocodril arrossegant la panxa. Aleshores es va mirar tothom, va obrir lentament la gran boca i va somriure amb la filera de dents ben brillants. La resta dels animals van quedar bocabadats. «Com és que tens les dents tan netes?», li va preguntar una bèstia plena d'enveja. «Perquè me les netejo cada dia». I llavors va explicar com, en una ocasió, se li va provar un ocellet molt valent que li va dir «Si no em menges, em ficaré dins de la teva boca i descobriré les dents». Dit i fet, des d'aquell dia, el cocodril, després de menjar, es tomba a la riba del riu per prendre l'escalforeta del sol. I a continuació, obre la boca i l'ocellet fa la seva feina. Els animals membres del jurat es van mirar entre ells, van tornar a mirar el somriure enlluernador del gran rèptil i li van donar el primer premi. Així va ser com aquell concurs el va guanyar el cocodril, perquè era l'únic animal de la sabana que es raspallava les dents.
És així com els cocodrils poden viure tants anys, perquè tenen molt bona dentadura, gràcies a un osset valent, el seu guardià dels somriures. Nosaltres també tenim un guardià, és el nostre raspall de dents. Fi! Espero que us hagi agradat i li podeu donar like i subscriure-vos si voleu que faci més vídeos d'aquest estil. Adeu!